Per unes pensions dignes i suficients, diguem no a l'insignificant augment del 0,25%. Diguem no a la pèrdua del poder adquisitiu. Diguem no al sistema de privatització de les pensions. Diguem no a l'empobriment progressiu de la societat. Diguem no a la discriminació salarial de les dones. Diguem sí a la revaloració de les pensions segons l'IPC. Sí al sistema públic de pensions. Sí a la rebaixa de l'edat de jubilació a 65 anys. Sí a la recuperació de la pèrdua del poder adquisitiu. Sí a una llei que garantitza unes pensions públiques suficients. Sí a la derogació de les dues reformes de les pensions. Sí a la supressió de l'anomenat factor de sostenibilitat. Exigim garantir les pensions públiques com a dret constitucional, inclòs les pensions públiques als pressupostos federals de l'Estat. I ara ja sabeu 3 vegades els eslògans nostres. Fem pinya per una pensió digna. Fem pinya per una pensió digna. Fem pinya per una pensió digna. Lluita pensionista, victòria a la vista. Lluita pensionista, victòria a la vista. Lluita pensionista, victòria a la vista. Fora les pensions privades, amunt les pensions públiques. Fora les pensions privades, amunt les pensions públiques. Fora les pensions privades, amunt les pensions